Que primer el nas, després venga, després el i de l'últim doncs va, preparats, Aleix, tot estudint al meu costat. Quina, que m'ajudaràs? Som-hi, preparats? Pau, i ets aquí, has de fer pipí? Som-hi, doncs, on vulguis. Vale. 1, 2, 3 i... La xocolata estava molt calenta, de tan calenta el nas em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el coll em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el coll em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Saludem, toquem les mans. Totes les mans agafades. Dàlia, Sena, mans agafades. Agafem la Dàlia. I saludem a la una, a les dues i a les tres. Saludem. Molt bé. Una terra.